El gospel m'enamora. M'hi vaig apuntar sense saber quasi on anava i pensant que res, que no faria res, i mira, aquí m'he quedat. Estic molt emocionada de poder participar en tots vosaltres. Sí, estic disfrutant molt amb aquest grup, estic molt emocionada i el concert va ser una passada. I vull agrair a la Georgina i als Gospel Sons el que ens van ajudar a fer aquest gran concert. Considero que per mi va ser una cosa genial. Que disfruto molt i que el concert a la Monumental amb el Gospel Sons va ser genial. Van tocar el cel tots plegats. I estic molt joiosa d'estar en aquest grup. Ja no us ho podeu ni imaginar. És una passada. Em dic Montse, m'agrada molt, disfruto molt i m'agrada molt la professora. És una passada. Disfruto molt, soc molt feliç. Que em doni Déu molts anys de vida. Jo el gospel el coneixia perquè m'agrada molt, no havia cantat mai, però m'ha donat una joventut súper. Per tant, era una asignatura pendent que ara he pogut aconseguir-la. O sea, empecé por una compañera y la verdad es que me siento muy a gusto, el ambiente muy bueno, hay un ambiente de compañerismo muy majo. I no hagués pensat mai que jo pogués formar part d'un grup com aquest, tenir una professora com la que tenim, que ens ho passem fantàstic. Sempre m'havia agradat cantar, però mai m'hauria imaginat que podia venir amb un grup de gospel com aquest. Fa molts anys que per primera vegada vaig sentir el gospel i vaig quedar encantada. I no m'ho podia imaginar mai que jo podia cantar el gospel. Bueno, ets l'estrella del rock. Ja veu. Estem tots al cel.